La primera modificació del nostre litoral va ser la construcció d'una presa al riu Foix a principis del segle XX. El curs fluvial va deixar de transportar aigua dolça, matèria orgànica i sediments cap al medi marí. Als anys 50, el nostre litoral encara era una sola i llarga línia costanera. Els hàbitats marins, com les praderies submarines, el sistema dunar, els aiguamolls, els prats salins i les llacunes es conservaven i la població n'extreia recursos naturals, com peix, pastura per al bestiar, matèria prima per fer cistelleria o sal. Als anys 60 arriba l'economia del turisme i s'inicia la destrucció de l'ecosistema litoral. Es divideix la línia costanera en cales, mitjançant la construcció d'espigons i tòmbols. Als anys 70, l'empresa Endesa comença a construir una central tèrmica a Cubelles. Una part considerable de la població local es manifesta en contra del projecte. Consideren que tindrà efectes negatius en la salut i en el medi ambient. Els efectes sobre la salut més evidents els va causar la seva xemeneia. Però la construcció d'un port annex a la central va modificar el transport de sediments per part de la corrent marina i això va modificar el perfil del litoral. El municipi de Cunit ha sigut el més afectat i actualment el seu litoral es troba en retrocés. Aquesta situació s'agreuja pel canvi climàtic, per la possibilitat que augmenti el nivell del mar i la freqüència de temporals que colpegen cada hivern el passeig marítim. Avui, la central tèrmica i el seu port es desmantellen. L'empresa energètica se'n va. Però, en plena crisi climàtica i energètica, volem continuar amb un model de platja que impliqui modificar el litoral construint espigons i tòmbols i dragar sorra del fons marí per refer la platja després de cada temporal? Aquest model de platja artificial té un alt cost ecològic i econòmic i afavoreix el retrocés del litoral davant l'erosió marina. Nosaltres apostem per la recuperació dels hàbitats marins, praderies submarines, sistemes dunars, prats salins i aiguamolls, reconstruint les úniques barreres vegetals que poden protegir el nostre litoral, fins a recuperar tot l'ecosistema costaner, una sola i llarga platja al voltant del nostre riu, el corredor del Foix. La restauració d'hàbitats marins ha demostrat ser l'eina definitiva per reduir el retrocés del litoral arreu del món, tant amb les grans dunes atlàntiques com amb els esculls de coral i els manglars dels mars tropicals. Els habitants de la comarca depenem estretament de l'existència d'aquesta platja. No repetim els errors del passat. Estem a temps de reconstruir el nostre propi paradís. Adheriu-vos al nostre comunicat. Salvem el litoral del Foix.